Bon dia a tots i a totes. Segurament que tota una generació de catalans i catalanes passarem a la història com la generació de l'1 d'octubre, com aquella que va posar o va donar la primera passa i determinant en la construcció de l'alliberament nacional del nostre poble. L'1 d'octubre pot tenir diferents lectures, però una segurament seria l'acte de desobediència civil col·lectiva més important que es va donar durant les dues primeres dècades del segle XXI a Europa. Però també l'acte d'obediència democràtica popular més important que s'ha donat en aquest continent les darreres dues dècades. La majoria del nostre poble i la majoria, ho hem de recordar també, de diputats i diputades d'aquest Parlament en un exercici d'un dret fonamental col·lectiu com és el dret d'autodeterminació dels pobles. Molts diputats i moltes diputades poden defensar i han cregut que l'Estat és en essència el monopoli de la violència. No tindrem ara una discussió complexa sobre el que significa la naturalesa de l'Estat, però sí que la podem posar en relació amb allò que expressa o que podia expressar en dos significats diferents l'1 d'octubre. Per una banda, la voluntat democràtica d'un poble que vol construir o que volia construir i voldrà construir el seu propi Estat amb acció democràtica, col·lectiva i votant. El poder sorgit de l'acció política. I per una altra banda, l'acció de l'Estat espanyol, que l'únic que fa és legitimar el seu Estat a través de la violència, encara que això signifiqui anar a trencar amb essències de l'Estat de dret i encara que això signifiqui vulnerar drets fonamentals. Davant de la legalitat de l'Estat espanyol, nosaltres sempre hem invocat la legitimitat democràtica del poble de Catalunya. I en aquest exercici del referèndum d'autodeterminació, l'aparell de l'Estat espanyol va tenir molt clar que aplicava violència institucional. I l'aplicació de violència institucional no era ben bé perquè no es pogués desenvolupar el referèndum d'autodeterminació. Ho explicarem. Hem d'anar a veure únicament les dades de quants col·legis electorals van tancar els Mossos i quants col·legis electorals va tancar la Policia Nacional i la Guàrdia Civil per veure que el seu objectiu era ben bé un altre i era doble. Per una banda, generar violència perquè la comunitat internacional no pogués reconèixer mai el referèndum d'autodeterminació, primer objectiu de la violència institucional, i en segon lloc, una violència institucional traslladada per generar por i pànic per a aquells i aquelles que estaven participant d'aquest referèndum i que ens volgués generar una perspectiva de que això no s'havia de realitzar mai més. Sobre què hem d'investigar o quin ha de ser l'objecte d'aquesta comissió més enllà del definit exactament a la proposta de resolució? Responsables dels cossos de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional, sense cap mena de justificació, van desplegar aquell 1 d'octubre una estratègia de càstig col·lectiu, infligint tot tipus de violència, generant patiments físics i mentals i amb una voluntat també, en molts supòsits, d'humiliar. Ells i les que van viure o veure, millor dit, viure i veure aquelles imatges als col·legis electorals, ja sigui directament o ja sigui a través de com ens arribaven les imatges, hem de reconèixer que ens va generar por. I no era una por sobre nosaltres individualment, sinó era un patiment sobre tot el que podia rebre el nostre poble. També hem de dir que aquelles visions de violència van generar en alguns sectors del nostre poble que no s'havien plantejat ni tan sols aquell 1 d'octubre anar a votar, que anessin als col·legis electorals com a resposta política davant de la violència institucional. També, i al mateix temps, la voluntat era generar escenaris de violència perquè després es preconstituís prova a fi d'objecte de generar procediments judicials. L'actuació de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional va posar en risc i afectat directament a integritat física, però també psíquica. Podem parlar d'un escarni col·lectiu que expressa tot tipus de vulneració de drets fonamentals. I fins i tot podem tenir ja una primera dada dels danys que es va causar, i això ho va traslladar el Departament de Salut, en 1.066 persones ferides. Més enllà, i és el que necessitem i es fa necessari, és el patiment i els danys psíquics i psicològics que va generar aquella violència després de l'1 d'octubre. De fet, també aquesta comissió el que s'ha de plantejar és determinar quan va néixer la violència institucional, si va néixer l'1 d'octubre o va néixer abans de l'1 d'octubre. Potser descobrint que va ser amb la preparació del referèndum de l'autodeterminació que ells, i ens estem referint no a un ells en abstracte, sinó a l'aparell de l'Estat espanyol, va
iniciar sistemàticament una vulneració de drets fonamentals, de la llibertat de reunió, llibertat ideològica, llibertat d'expressió, de la confiscació de material polític a la repressió contra la sindicatura electoral, de l'assetjament a les seus de partits polítics a la detenció de càrrecs de la Generalitat, de la generació de provocacions judicials per justificar una posterior sedició a la detenció de responsables del nostre govern al mig de la ronda litoral, a pocs metres d'aquesta seu parlamentària. Per una altra banda, hem vist també com gairebé tota la judicatura espanyola no ha donat resposta de justícia, ells diran que era resposta legal, a la violència derivada de l'1 d'octubre. Tribunal Constitucional, que negava l'existència de la violència. Macrocausa davant del Tribunal Suprem, que ha volgut minimitzar aquella violència. Arxiu d'alguns jutjats d'instància davant de les accions judicials que denunciaven la violència institucional de l'1 d'octubre. Podem fins i tot veure com ja no es tracta de no perseguir el delicte, sinó d'un exercici d'escarni que significa negar l'existència de violència institucional. No confiem, per tant, en cap cas que a través de l'aparell judicial espanyol puguem tenir una mínima resposta davant de la violència institucional que van patir. I és en aquesta lògica que es feia necessària la Comissió d'Investigació de la Violència Institucional de l'1 d'octubre. I també per raons de responsabilitat històrica. Al llarg de la història del nostre país hem tingut expressions de violència institucional molt més greus de les que va suposar l'1 d'octubre. Hauríem de recordar el que va suposar la resposta violenta post-octubre del 34, el que va significar la resposta violenta post-cop d'estat feixista de juliol del 36 i els 40 anys de foscor, i el que també, i nosaltres no oblidem mai, el que va significar la violència institucional de la mal anomenada transició espanyola, que fins i tot avui no hem pogut donar resposta ni en criteris de legalitat ni en criteris de justícia. I que a ningú li quedi el menys mínim dubte. A nosaltres no ens mou ni l'odi ni la venjança. A nosaltres ens mou l'estima per un món i una societat lliure de qualsevol opressió. I això passa per conèixer allò tan difícil que és la veritat, però com a mínim per reconèixer els fets que van succeir l'1 d'octubre en quant a la intervenció de l'Estat espanyol a través de violència institucional. I per això els objectius d'aquesta comissió: documentar els fets, tenir un mapa sobre la violència institucional, determinar responsables, analitzar els fets de drets fonamentals vulnerats i buscar fórmules de reparació. Per cert, això que es planteja en aquesta comissió fa poc més de 3 setmanes era exactament el que l'informe de l'Oficina de l'Alt Comissionat de les Nacions Unides per als Drets Humans traslladava en la seva recopilació sobre l'Estat espanyol. Punt 15. Exhortava a que es vetgés en relació amb una investigació sobre els fets violents de l'1 d'octubre. Punt 22. Recordava que ja el 28 de setembre del 2017 s'havia traslladat la necessitat que es garantissin els drets fonamentals, dret de reunió, dret de manifestació, dret de llibertat ideològica. Punt 25. Recordant que ja a l'abril del 2018 el relator especial de Nacions Unides havia traslladat a les autoritats espanyoles d'abstenir-se d'imputar a cap representant polític català pel delicte de rebel·lió. Davant de tot això, l'Estat espanyol no únicament no ha fet res, sinó que ha fet exactament el contrari. Allò que li traslladava a les Nacions Unides ha fet exactament el contrari. I és per tant que aquesta comissió pren més importància i que fins i tot pot ser també un mandat derivat de les Nacions Unides en relació a allò que no fa l'Estat espanyol. I podem, això sí, també moure'ns en unes lògiques de veritat, de justícia i de reparació. Sens dubte que la veritat sempre és un exercici molt complex, no ho volem negar, però com a mínim determinar el que va passar. La justícia, que demana també del reconeixement sobre els fets, de la seva significació i també de la determinació dels seus responsables i, per tant, no caure en el relativisme. I la reparació, si veritat és complexa i justícia és complexa, reparació encara més. Però un dia, en aquest exercici de reparació, de fer un posar en valor el que va significar, per una banda, l'exercici democràtic de l'1 d'octubre, però també allò que potser no van preparar per evitar la violència institucional. I potser, i diem potser, hem de reflexionar si, i no serà el contingut exacte d'aquesta comissió,
per l'autèntica reparació en relació a la violència institucional de l'octubre, el que necessitem és un nou referèndum d'autodeterminació on es pugui preparar allò que no estava preparat i tingui una efectivitat absoluta. Diputat. Per tant, i acabo, president, veritat, justícia, reparació i potser un nou referèndum d'autodeterminació. Gràcies, diputat. En nom ara del...